Porto 17 anys a l'esplai, vaig estar 8 anys com a nen a la tripa, o sigui, no a l'esplai, vaig estar tota la vida, vaig entrar amb 7 anys i 17 anys després estic aquí, amb 9 anys de Monis. Per mi l'esplai, crec que és de les primeres preguntes que em van fer quan vaig entrar a l'equip de Monis, però què és per tu l'esplai, o defineix l'esplai amb una paraula, i potser en aquell moment hagués dit felicitat, família, diversió, no sé, mil coses relacionades amb la meva experiència com a nen, d'haver-ho vibrat durant 8 anys molt intensament. I ara, 9 anys després, d'haver sigut monitor i d'haver-ho viscut en primera persona i d'haver sigut jo com amb la resta de monitors i monitores, però com els artífecs que això segueixi passant, jo crec que parlaria de transformació, o sigui, crec que l'esplai i el món del lleure tenim una oportunitat brutal i una responsabilitat molt heavy en transformar la societat i en seguir com mantenint uns valors i unes maneres de fer, de pensar, d'actuar, de viure amb els altres, de participar a la societat i tal, que si no hi hagués l'esplai, no sé exactament a quins llocs es podrien difondre aquestes idees i aquests valors. Quan fas el curs de monitors t'insisteixen molt en aquest tema i en aquest moment penses, bueno, sí, però vaig a l'esplai i fer activitats amb els nens, que s'ho passin bé, passar-m'ho bé jo, i tal, no? Però a mesura que vas avançant els anys i que vas visquent anys a l'esplai, fent activitats, colònies, rutes, etc., t'adones que realment hi ha algú més darrere i que, no sé, veus la gent canviar, o veus a tu mateix canviar. O sigui, jo no soc la mateixa persona que hagués sigut si no hagués anat a l'esplai, seguríssim. Si hagués sigut nen i només nen, segur que seria diferent, i el fet d'haver sigut monitor que també aporta un plus, tant de bo que tothom pogués ser monitor, no, a vegades no és possible, però, no sé, responsabilitat, organització, compromís amb la societat, compromís amb els altres, empatia, és que mil coses. Jo crec que l'escola també és, òbviament, i cada cop més, perquè l'educació formal també està canviant i evolucionant, cada cop més intenten també transmetre valors, no? Educació emocional, sortir de l'explicació formal de l'aula o estar assegut en una cadira. Jo crec que és més com la manera de fer l'esplai està entrant a l'escola, potser, i la manera de fer l'esplai ja porta doncs, més de 50 anys ja funcionant d'aquesta manera. Llavors jo crec que és un complement molt guai ara mateix i sempre, no? Perquè l'escola, per molt que vulguin, mai podrà ser un esplai. Els petits ni se n'adonen que estan aquí prenent coses i venen, perquè els dies de la tarda s'ho passen amb els seus col·legues jugant i ja està, i sent feliços i no pensant en res més. Jo crec que aquesta és la clau, no? Que els nens s'ho passin bé, disfrutin fent activitats i jugant, i a poc no? Van com adquirint una sèrie de coneixements, de valors, d'experiències que a l'escola no crec que els puguin aconseguir mai, també pel fet que a l'esplai tens l'oportunitat de conviure doncs, 10 dies de colònies, de campaments, de ruta, no? De conviure amb gent com tu, que pensa d'una manera semblant a la teva, que es comunica i es relaciona amb els altres d'una manera semblant a la teva, que a l'escola doncs, hi ha molta diversitat de famílies, de nens i nenes, que és molt complicat, no? Jo crec, desenvolupar aquest sentiment tan proper o aquesta relació amb els altres. O sigui, infinitat de valors i o sigui, els aprenen jugant, bàsicament. Jugant i convivint. O sigui, crec que la convivència també és un factor bastant clau de l'esplai del món del lleure nostre, de colònies, cuinar, menjar, amb els hàbits de neteja, de higiene personal, d'ordre, no? De responsabilitat amb el material, amb les coses, amb els altres. I és que valors, no ho sé, moltíssims. O sigui, sobretot jo crec que no, des de treball en equip, de cooperació, empatia cap als altres, comunicació, responsabilitat social,